Benvingudes i benvinguts a Centre Esplai, un edifici innovador, sostenible i accessible que acull la seu de Fundesplai. Aquest equipament simbolitza i materialitza la missió de Fundesplai: educar els infants i joves, enfortir les entitats de lleure i el tercer sector, millorar el medi ambient i promoure la ciutadania i la inclusió social amb voluntat transformadora. Per assolir aquest objectiu, treballem amb uns valors que ens caracteritzen. Fundesplai desenvolupa un ampli ventall de programes, campanyes i activitats a favor dels infants, els joves, les famílies i el món associatiu. Pel que fa a la infància, donem suport a la tasca educativa i social de prop d'un centenar d'esplais i projectes de lleure d'arreu de Catalunya que s'apleguen a la Federació Catalana de l'Esplai. Som presents a més de 1.000 escoles, centres de petita infància, primària i secundària, on oferim un projecte educatiu que inclou la solució integral de qualitat a totes les necessitats de l'escola, en horari lectiu i no lectiu. Disposem d'una xarxa de cases de colònies i albergs. Impulsem programes d'educació ambiental i una extensa campanya d'activitats d'estiu. Acompanyem els joves i els oferim noves oportunitats formatives, laborals i de vinculació amb el món associatiu a través de cursos, inclusió laboral i participació en projectes educatius i socials. També treballem amb les famílies i desenvolupem campanyes per tal de garantir l'accés al lleure als infants en situació de vulnerabilitat. L'enfortiment del tercer sector i la promoció del voluntariat són uns altres dels pilars de la nostra activitat. Impulsem programes de formació i assessorament i elaborem materials de referència per a les entitats socials. Els programes de Fundesplai estan presents arreu de Catalunya, però a través de la Fundació Esplai també treballem fent xarxa amb entitats de l'Estat, iberoamericanes i europees. Inaugurat el mes de maig de 2007, Centre Esplai ha estat una realitat gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament del Prat de Llobregat i la Generalitat de Catalunya. La nostra tasca no seria possible sense Centre Esplai, un edifici al servei de les persones i per l'acció i la transformació social. És un equipament estratègic, de futur i socialment coherent que, situat al barri de Sant Cosme del Prat de Llobregat i proper als espais naturals del Delta, gaudeix de la centralitat que els nous transports i instal·lacions atorguen al barri. Els espais de treball són el motor de la nostra organització i treballen més de 200 persones gestionant totes les activitats. Un auditori i 15 aules i sales de treball polivalents, preparades per a programes de formació i jornades, delimiten un espai de treball col·lectiu. L'alberg és un allotjament modern amb 74 habitacions i un total de 319 places, amb serveis de menjador i cuina i equipament per a tot tipus d'actes. Les instal·lacions es completen amb espais oberts a les persones del centre i del barri, com ara l'espai familiar El Niu, el restaurant, la piscina i agradables zones enjardinades a l'exterior. Centre Esplai és un edifici singular i referent en matèria de sostenibilitat. Està construït amb criteris d'ecoeficiència, que respecta i aprofita la llum i la ventilació naturals, l'energia del sol i els materials reciclats. Amb aquestes mesures aconseguim un estalvi energètic de més del 50% respecte a instal·lacions similars. A més, aquest és un edifici eloqüent. Un cop a dins, és fàcil conèixer de primera mà com funcionen aquests elements mediambientals. Centre Esplai és un espai obert i amb vocació d'acollida. Va ser construït sota els paràmetres del disseny per a tothom, sense barreres arquitectòniques. Ens enorgullim de dir que aquest és un edifici 100% accessible.
Gràcies a l'activitat que s'hi genera dins seu, cada dia passen per aquest equipament unes 500 persones, entre treballadors, alberguistes, alumnes dels cursos de formació i participants en jornades i congressos. Centre Esplai esdevé la materialització dels valors que impulsa Fundesplai, una aposta transformadora del present i un projecte il·lusionant de futur per tal de fer possible una societat més justa, oberta i sostenible.